i ballarà diferents peces, cal ressaltar que enguany s'han atrevit amb molt de gust a participar als quintos de l'any i faran els seus pinitos en esta primera peça que es diu Jota Mallorquina, és una de les variants, i els quintos, si no m'equivoco, els quintos ballen amb nosaltres ara, després, a quina és la que balla els quintos? Quina? La de Pepita. Molt bé, Pepita que està aquí, que és l'última. Molt bé, pues els quintos s'esperaran a la tercera peça. Estan nervioses totes allà, pobres, faran bé. A més que com som guapes, pues, no cal ni els peus tampoc, vull dir, no? Ja m'entenc. La primera, la Jota Mallorquina, que balla el grup Sara Bastany. Un segon que he de treure el disco jo. Thank you.
Continuem el grup de Sant Jaume, serà l'estall, parant aquesta tercera peça, que és la jota de Pepita, la mestra gran. La Pepita, que és on es va ensenyar, Pepita Roca, pagar, pagar, Roca, Roca, pagar. Saluda el personal de la música. Ella es va ensenyar, encara recordava la jota activa de l'estil del poble, i ell ho va ensenyar. És de Jesús Maria, o del Terre, com voléssiu dir. Però ara li és fàcil, el pont ve a peu i no hi ha cap problema. Bé, la tercera peça és esta peça que es va ensaiar en ella i és la que s'atreveixen les quintes. Veig, les quintes no són quintos, són quintes totes. Els quintos segur que no s'han atrevit gaire, però elles ho faran bé. Col·laboraran en el grup Sarabastall i això com a intenció ha estat molt bé, és d'agrair. Elles han participat bastant en els ensaios i quan volguéssiu podreu entrar a la plaça. Ara s'han d'organitzar una mica, evidentment. Però bé, anem a veure com surt aquest experiment. Aquest experiment l'hem vist a altres pobles, que fem les trobades típiques, i és costum, a molts de pobles, els quintos participar. I hem intentat que enguany les d'aquí s'animin. Vale? Serà l'estall i quintes, totes sortiu, a l'hora? Anem sortint, ens aplaudiran i sortirà bé. Tranquils que sortirà bé. Sortirà bé. Thank you.
gràcies. Grup serà l'estall. Les quintes que han sigut unes grans alumnes. No, el mig que no era tan difícil. El va dar prou de molt motivat. I a més som guapes totes, o sigui, que per el mateix preu, ballen i som guapes. Moltes gràcies. Molt bé, ara el resti dels grups anem a fer l'entrega d'un petit obsequi. Ha de passar un representant de cada grup. Estem cridant al grup de Deltebre. Deltebre és el primer per ordre. Deltebre. A continuació serà Benifallet. Passeu a recollir un obsequi que tenim aquí per a vosaltres. Sí, sí, sí.